passem que torna! Soqueiaco! Urelai pedestre de 2000 km que bat 8 territoris de Gascugne enta la promoció de la langue e cultures nostres. Que es tinerà augan du 30 d'abril au 9 de mai de B12 anglet, sense ni pause, 10 dies e 9 noits. Cada quilomètre que es pot trompat a finançar projectes a favor du desenvolupament de l'Occità gascú, transmissió, cultura, animacions, edició. Mes tots qui poden participar convoien, benevolats sus el sector, participar a les animacions, encoratjar e acompanyar los corredors, a bicicleta, a trotineta, a xibau, convoiats. Tot que bou enta celebrar la gran festa viena, a la bet sabiet, seguint-se socialats, tot lo ligam que són en descripció. E sus tot, beren bat pe la langue que cau que la passem!